Bon dia, Catalunya. Avui l'actualitat esportiva ve marcada per un emocionant partit que enfrontarà el Barça i el Sevilla. Hòstia, és veritat! Avui juguem contra el Sevilla! Sort que me'n vaig anar a dormir vestit per no perdre temps. L'afició espera il·lusió d'aquest gran partit. Canviem de tema. Parlem de la previsió del temps. Bon dia, senyor! Em compra un número per viatge de final de curs al meu col·le. Clar que sí, guapa. Quant és? 50 euros. Collits, on aneu de viatge? A Austràlia? Sí. I ara a jugar. Bon dia, Catalunya. Avui l'actualitat esportiva ve marcada per un emocionant partit que enfrontarà el Barça i el Sevilla. Hòstia, que estrany. Tinc la sensació d'haver-ho viscut abans, això. És el que en diuen un déjà vu. Collons! Un altre cop tu? Té 50 euros. No, si al final et pagaré jo el viatge a Austràlia. Però sí, ja me'ls va donar. Bon dia, Catalunya. Avui l'actualitat esportiva ve marcada per un emocionant partit que enfrontarà el Barça i el Sevilla. Ah! Això ja ho he viscut abans! No m'hauré quedat atrapat en el temps! Té, 50 euros. I ara a jugar. Espero que sigui l'última vegada. No aguanto més un partit contra el Sevilla. Que ja ho sé! Un puto partit entre el Sevilla i el puto Barça! Ah! Un altre cop, tu! M'està passant el mateix que en aquella pel·li. Com es deia? Que hi havia un paio que estava atrapat en el temps. Atrapat en el temps? Sí, atrapat en el temps, que està sorda, com es deia. Atrapat en el temps? Sí, atrapat en el temps, que està sorda, com es deia. Atrapat en el temps? Sí, atrapat en el temps, que està sorda, com es deia. Atrapat en el temps? Sí, atrapat en el temps, que està sorda, que com es deia. Atrapat en el temps? Ara sí que estem atrapats en el temps. Atrapats en el temps, està sorda, com es deia. Atrapat en el temps? Atrapats en el temps, està sorda.